què tal? Us volem convidar a veure Les penes del jove Werther, al Teatre Tantarantana. És un espectacle que ajunta mems tristos, ironia, molt humor negre, Titanic, Beyoncé, tot això en un sol espectacle. Heu de venir. A més, el dia 18, a les 8 de la nit del Teatre Tantarantana, fem una funció accessible, que vaig a llegir ben bé què suposa, perquè ara... Audiodescripció. Tenim audiodescripció. Interpretació en llenguatge de signes. Subtítols. Bucle magnètic i so amplificat. Tot això el dia 18 a les 8 al Tantarantana. Les penes del jove Werther. Soy yo.